Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro, viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El Yakari i el fill del tro. Oh, que bé. La ploma de la gran àguila. Que bonica. Segur que te l'has guanyat, no t'ho nego. Però ara ho has de demostrar als homes de la tribu. Només els que han fet una proesa reconeguda per tothom poden portar una ploma d'àguila. Sé que un dia serà meva, segur. Avui muntaré el fill del tro. Ja! Després d'aquesta gran proesa em convertiré en un siux. I tothom em reconeixerà el coratge. Yakari, estàs a punt? Ja vinc, arc del cel! Amb el temps que fa que em parles del fill del tro, espero que el trobem. Ja ho veuràs. És el cavall salvatge més bonic i més llest de tots. L'últim cop ens vam separar allà. Estic segur que encara hi és. Un cadell de puma. Val més que vigilem, Yakari. La seva mare no deu ser gaire lluny. Fuig! Vine, puma! M'ha anat de ben poc. Ai, senyor, ara m'he perdut. No reconec res de res. És massa fosc, ara. Demà, quan hi hagi llum, ja trobaré el camí. A veure si dormo una mica. Què és això? No et deixo mai sol. Sóc el teu defensor, el teu protector. No és res. Són els sorolls normals del bosc. No he de tenir por. Sé que la gran àguila em protegeix.
Sembla que vingui d'aquí baix. Però si ets tu! Fins ara no m'ha portat bona sort ajudar-te. Però tampoc et puc deixar aquí. Aguanta, maco, que hi arribem. La teva mare està de més bon humor. Adéu! Fins aviat, preciós! Molt bé, Yakari, molt bé. Desperta't, Yakari. Gran Àguila, ets aquí! Que content que estic de veure't. Jo també, Yakari, però ara t'has d'afanyar, te n'has d'anar. Hi ha foc al bosc. Corre tan de pressa com puguis i salva't. T'ajudaré, no pateixis. Fill del tro! Puja, corre! Gràcies, fill del tro. Segueix-me, fill del tro. Et guiaré fins un lloc segur. Afanya't! Fill del tro! Gran Àguila! El foc! Ja està apagat? Prou, ja estic despert. Sou els meus millors amics. Yakari, pensa en la teva tribu. Tens raó, Gran Àguila. Deuen estar ben amoïnats. Ara que és de dia ja em sé orientar. És allà. Hi he d'anar, vull tornar al campament. Entre tots dos m'heu salvat la vida. Gràcies, Gran Àguila. Gràcies, fill del tro. Fins aviat. Yakari, espera't! No et descuides una cosa? Què em descuido? El teu cavall. Au, va, puja. De veritat? Et puc muntar? Sé que fa molt que l'esperes, aquest moment. No fa gaire em vas salvar la vida. I avui te l'he salvat jo. Ara ja no ens podem separar. Au, va, puja. Visca! Però m'has de prometre que no em muntaràs mai amb unes brides. Sóc un cavall lliure. T'ho prometo. Només m'has de dir on vols anar. Doncs al campament! Ha-ha!
Vaja, el fill del tro es deixa muntar per un humà. Deixa'ls parlar. Encara no saben què és l'amistat. Yakari, per fi! Quina por que he passat! Hi ha hagut un incendi terrible. Arc del cel, et presento el fill del tro. És bonic, oi? Tenies raó, Yakari. És el cavall més bonic que he vist. El Yakari i el fill del tro. Caram, com s'ho deu haver fet per muntar-lo? T'he de dir que ha sigut molt valent, Yakari. L'Arc del Cel ens ho ha explicat tot. L'has salvat de les urpes d'un puma, t'has escapat de l'incendi i ara tornes a la tribu muntant el fill del tro. No has fet una sola proesa, fill meu, sinó 3. És molt valent. Estic orgullós de tu. Gràcies, pare. Et queda molt bé la ploma, Yakari. Però, per sobre de tot, estic molt content de tornar-te a veure.